I encara en l'àmbit econòmic, l'atur al Garraf es manté estable i continua fregant la xifra de les 8.000 persones que busquen feina a la comarca, una xifra sobre la que desocupació gira al seu voltant des de fa mesos. De fet, aquest mes d'abril s'ha reduït lleugerament, recuperant les dades que hi havia a principis d'any. La tendència és la mateixa al conjunt de Catalunya, on destaca sobretot l'augment de la contractació indefinida i la reducció de l'atur en col·lectius com el dels joves i els aturats de llarga durada. L'efecte Setmana Santa ha ajudat a que la dinàmica laboral al mes d'abril hagi estat bona i l'atur s'hagi reduït lleugerament al Garraf. Concretament, a finals d'abril, hi havia quasi 200 persones menys buscant feina respecte al mes de març a la comarca. D'aquesta manera, la desocupació torna a situar-se per sota de les 8.000 persones sense feina, després d'un mes de març en el que l'atur va pujar. Ara mateix, l'atur al Garraf se situa en 7.938 persones. D'aquestes, 3.853 busquen feina a Vilanova, 1.748 a Sant Pere de Ribes, 1.000 a Sitges, 848 a Cubelles, 244 a Canyelles i 239 a Olivella. Respecte a fa un any, la dinàmica comparativa al Garraf també és bona. L'atur interanual respecte a l'abril de l'any passat s'ha reduït en més de 2.500 persones. L'atur no només ha baixat, sinó que, a més, també ha augmentat l'afiliació a la Seguretat Social, un fet que el Departament de Treball de la Generalitat valora especialment. De les dades es desprèn que el panorama laboral es mostra sòlid davant la incertesa que provocava l'augment de la inflació i la guerra a Ucraïna. Podem projectar un futur optimista pel teixit productiu a Catalunya, tot i aquestes situacions que ens venen derivades, que afecten, però que fan que el món del treball i el teixit productiu, en aquesta recuperació de l'economia, tot i la revisió que en alguns casos s'ha hagut d'haver-hi d'alguns indicadors, fa que es mostri sòlida i ens fa ser optimistes de cara als propers mesos. També cal destacar l'augment de la contractació indefinida des de l'aplicació de la reforma laboral a principis d'any. A Catalunya, pràcticament la meitat dels contractes signats al mes d'abril han estat indefinits, segons dades del Departament de Treball. I per col·lectius, els que més han vist reduir el seu atur són els que més s'han beneficiat dels programes laborals que la Generalitat ha impulsat en el darrer any, com són els joves i les persones amb atur de llarga durada.